Estimats conciutadans i conciutadanes, aquest no és un debat normal, ho sabeu. Hauríem de ser-hi aquí, Oriol Junqueras i jo mateix, com a caps de llista d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya Lliures per Europa. Una vegada més l'estat espanyol no ho ha permès. Una vegada més, i en van unes quantes, ha interferit en el procés democràtic d'unes eleccions. Tanmateix no ens callaran, ens volien apartar, no ho han aconseguit. Ens volien silenciar, no ho aconseguiran. Però fonamentalment del que es tracta és que no aconsegueixin el que de fet voldrien aconseguir amb tota aquesta repressió. És que vosaltres no anéssiu a votar, que vosaltres us espantéssiu, us quedéssiu a casa i que no enviéssiu el mateix missatge que ja vau enviar el dia 1 d'octubre, amb una forma rotunda, clara, vencent la por, la repressió, la violència. Fem-ho possible el dia 26. Fem-ho per tots. Convertim cada minut a la presó i a l'exili en un vot. Fem que hi hagi una allau de vots a les urnes el dia 26 en favor de la llibertat, en favor de la democràcia, en favor d'Europa, perquè Europa és l'espai que em permet a mi anar recorrent tots els països, visitar parlaments, a trobar-me amb gent, anar a universitats, per explicar el que està passant. No ho volen sentir ells? Doncs ho farem sentir el doble, gràcies a la vostra força.